with your broken heart and soul? What do you do with the leftover you? And how do you know when to let go? Payapupas forma parte de lo que es la metodología de observación, diagnóstica y de monitorización de la evolución terapéutica dentro de la unidad de hospitalización. Es muy importante ver cómo los niños y los adolescentes conviven, son capaces de ejecutar iniciativas lúdicas, cómo se integran, cómo son capaces de poder hacer ejercicios de abstracción de lo que se les dice. Transmiten alegría, chispa. Los pacientes muchas veces se muestran recelosos a la hora de entrar en Payapupas precisamente porque es un espacio de una cierta incertidumbre de lo que va a pasar. Luego ellos lo manejan muy bien, porque se pueden hacer muchas cosas, pero ellos consiguen que pasen cosas realmente útiles. Nos supone una gran ayuda de cara al paciente que tratamos en esta unidad. Es un paciente que se viene a intervenir, que normalmente a veces no saben a qué vienen, no les han explicado suficientemente o no les han explicado nada y se enfrentan a algo desconocido. Nos ayudan a continuar engañándoles en el juego que ha de ser el tratamiento quirúrgico que van a recibir. Tinc l'honor de poder treballar amb ells, perquè són uns professionals com la copa d'un pi. Per mi és donar-li als nens una tranquil·litat, un com estar a casa, com estar veient un espectacle. Els acompanyen, els donen molta tranquil·litat, saben què fer en cada moment, improvisen molt i fan una feina però tant per als nens com per als pares. A vegades no sé si riuen més els pares que els nens. Ja ho coneixíem també d'altres vegades que havíem passat també amb el nen per aquí, no sé, està bé, te'n rius una mica també del tema. El nostre encara és petit i no reacciona tant i tant realment, però també està bastant enfocat també tant per als nens com una mica per als pares, això també és una mica la gràcia.
Per mi significa una feina que és posar una llavor de felicitat a la vida. És transformar un patiment en alegria, és posar cor a la vida, és posar il·lusió. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, Perquè si és el nen, com a mínim aquella miqueta d'estona que surt fora o que estan dintre l'habitació, ells entren i com a mínim se limpa una miqueta el que té la malaltia, el dolor, y bueno, es relaxa una miqueta. Ay, muy bien, nos da mucha alegría. Ay, sí. Por lo menos nos hacen reír, ¿no? Aunque tengamos dolor. Te quedas con ella y yo me voy sola, no importa que ella sufra. Sí, a reírse, se abrazan a nosotros, ella viene, ¡ay! Mira, y nos reímos mucho. Sí, son muy cariñosos, sí. Hombre, estamos esperando como las aguas benditas, cuando llueve. Todos los martes esperamos la hora que vengan los payapupas y que nos hagan pasar un rato divertido. Y aquí procuramos ser todos una familia. Ellos te devuelven todo lo que les das y la verdad es que te das cuenta que funciona, ¿no? Y que ellos te lo agradecen continuamente y te están haciendo continuamente muestras de cariño y de todo, así que la verdad es que es un placer. Sense ser, doncs, diguem-ne, un programa terapèutic, té un impacte o té un efecte terapèutic, no? Mitjançant el somriure, mitjançant doncs, l'externalització d'emocions, i alhora el que valorem molt positiu és que els propis pallassos s'han integrat molt bé dins de l'equip i aporten informació que de vegades pel propi professional que els atén directament doncs no extreu, no? Per tant, ho valorem doncs, molt, molt positivament. Pallapupes és treballar amb la gent i estar en contacte amb la gent. I sobretot veure que el teatre és un art tan ampli que fa que cadascú pugui parlar des d'un altre lloc. I això és molt bonic veure com succeeix. A mi m'aporta tot el que ens aporten aquests col·lectius amb els que treballem, ja siguin adolescents, ja sigui gent gran, i és molt interessant veure com tant si és gent gran com gent jove, cadascú aporta el que ell sap, el que ell vol aportar. I això és molt bo dintre d'un àmbit teatral en el que treballem nosaltres. És molt gratificant. Una de les coses més importants que m'ha donat és la humanitat. O sigui, tinc més consciència de treballar aquí, treballar amb la gent i amb la situació en què estan a fora i a casa meva i en tota la meva vida tinc una altra consciència que no la tenia abans. I de treballar amb els nens igual, o més. Sobretot això, humanitat. Pretending, no hope, no love, no glory, no happy ending.